Sant Pol de Mar ha gaudit d'una tarda diferent aquest dissabte 27 d'agost. El protagonisme ha estat pels negocis del poble que han sortit al carrer amb l'objectiu de mostrar els seus productes a tots els vilatans del poble. Des d'embotits, pulseres, melmelades o pentinats solidaris s'han pogut trobar pel carrer Nou del municipi amb la companyia del grup de música Toni Balan Group, que ha convidat a més d'un a ballar al ritme de la música. També des de les 5 i fins a 2:15 de la tarda, els més petits s'ho han passat d'allò més bé als inflables de la plaça de l'estació, on tot seguit el pallasso Xicric els ha fet riure a tots, inclosos els pares. La jornada ha estat molt ben valorada pels veïns del poble. Les botigues al carrer està bé perquè així es dona a conèixer. Nosaltres estem treballant a l'Obrador, tenim botiga, però estem al carrer Tovella, no ens coneix tothom, al carrer Nou passa tothom, ens coneix. Molta gent que no ens coneixia ens ve a veure i val la pena fer-ho. A més dona molt ambient al poble, que també val la pena. Doncs molt bé, em sembla molt bé. Dona vida al poble, també. Fan coses sempre en aquest poble, ara ho comentàvem, i per poder sortir, sigui el turisme o sigui les persones d'aquí, doncs em sembla molt bé que facin això. Bé, venim a passar el dia junts i, bueno, com ho veus tu? Sí, ens han dit que la gent d'aquí a Sant Pol, doncs la gent és molt agraïda amb la gent nova que ve de fora. Música, activitats i bon ambient han completat una tarda que serveix de cloenda del mes d'agost. Un any més, la botiga surt al carrer on per al carrer Nou de Sant Pol i acompanyes a la música Toni Balan Group, el poble s'acomiada dels últims dies d'estiu.